les problemàtiques que comporten la nova llei de manipulació de pirotècnia europea que regula els actes de foc, el grup Blanks Fire Department no es fa enrere en la seva gesta per aconseguir cremar i manté el seu objectiu en ferm. També ens queixaríem de les retallades i la crisi, però ja cansa una mica. L'any 2009 es va fundar i presentar el grup de foc Fire Department cremant l'Escola Municipal del Treball. Enguany reprenem aquesta tasca i us presentem la segona cremada dels instituts. Si vostè necessita foc i els pot trobar, potser el puguin ajudar. Blanks Fire Department!